Maria, això mai. Però hem guanyat el Pudell, tu. Tu teníem amb els Saus, és que a la vall ja s'havia posat un Pudell. Sí, t'ho vaig explicar. Cafè tampoc. Això va com va. He posat tanta calor. Sí, Pobre, ¿Has hablado con ella? No, no sabe cuánto quiere pedirme. ¿Vale? Es una lámpara, ¿eh? És de làmpara, això? Sí, por dentro se enciende la luz. Ahí, molt bé. La enchufa y enciende toda la luz petita por el agujero para la luz. La enchufa y queda iluminado de noche debajo. Ah, molt bé. Ara parem. vale. Sí, n'hi ha de tot.